La passió per l'esport la viuen petits i grans. Escola de persones, d'entrenadors i d'esportistes, l'hoquei base és el futur de l'hoquei de casa nostra. Esport, amistat, equip, lliga, escola, campionat, hoquei, Catalunya, femení i Espluga. 10 paraules que connecten amb el Campionat de Catalunya Benjamí femení de l'Espluga de Francolí. Els dies 22, 23 i 24 de maig, al pavelló del Casal de l'Espluga de Francolí, les millors jugadores es juguen la primera posició de Catalunya.